A un quart d'hora de l'inici de la vaga, podem dir al Vallès Oriental Maresme que al torn de nit pràcticament no hi ha cap activitat, els polígons industrials estan pràcticament parats i així ens hi diuen els nostres companys i companyes que estan als diferents polígons fent de piquet informatiu. Així doncs, podríem dir que al Vallès Oriental Maresme, al torn de nit, l'activitat és pràcticament nul·la i ara esperarem al torn del matí, allà a les 5 de la matinada, que tornarem als polígons per veure com es desenvolupa el dia. Però de moment, normalitat i un èxit total de la vaga.